passejant Cavalleria Rusticana. Una òpera on les coses es fan de veritat. A l'escenari tot respira verisme. Tutto è vero. Fins i tot el pa el fem de veritat. No era gaire habitual veure forners en una òpera. En el verisme, els personatges també som gent del carrer. Conxita, ja veus que a mi em toca conduir aquest cotxe, però a tu et toca conduir una cosa molt més difícil, que és el cor d'aquesta cavalleria i Pagliacci. Què ens podries explicar? Home, que és difícil, però és molt xulo, eh? Uh-huh. Disfrutem moltíssim, perquè expressivament ha de tenir molt contingut, i és molt variat, i està molt bé. I Pagliacci ni t'explico. Pagliacci és molt difícil, perquè va molt ràpid, hi ha moltes intervencions sueltes, els nens entremig... Ah, hi ha nens, hi ha moviments... Sí, sí, sí. Bueno, ens ho passarem bé, no? No, i tant. Llavors què? Anem cap a l'escenari o què? Va, anem a l'escenari.